Sí, bueno, en aquest ajuntament de la falta de transparència que nosaltres sempre diem, no? Ens ho vam presentar amb un Excel, no? I ahir ens ho vam presentar en comissió, però amb molt poca informació sobre com serien els pagaments, com serien el deute, fins i tot si hi havia previsió de romanent o no, i jo crec que s'hauria d'informar bé de quin és el romanent o quin és el previsible romanent que hi haurà a la liquidació, una liquidació ben feta, ben explicada, i això no s'ha fet. Però bueno, són coses que ens estem trobant cada dia amb la falta d'informació, anem sempre amb una mà al darrere als debats dels plens per la falta de transparència de l'Ajuntament d'Amposta. A mi em ballen els números i tinc que acabar de preguntar a intervenció, em falten 4 milions, jo crec que s'està fent una bola gran sobre la inversió, es van demanar 6 milions, no s'ha executat res i ara es demanarà 1,5 milions més. I es va fent la bola gran perquè estàs acabant projectes quasi de 2018, o sigui, d'anteriors mandats. I estàs aquí generant una bola que jo crec que es farà molt gran i qui vingui darrere ja ho arreglarà quasi. El Barco, ens ho dèiem que era el govern del pan i circo, ara serà el govern del Barco i circo, perquè és així, és el que el voldran lluir de cara a les eleccions, aquest Barco, que em pot semblar bé, però crec que hi ha altres necessitats. Aquest Next Generation no es poden convertir en un Plaza Patero europeu, i per això una de les propostes que volem proposar-li és que tregui totes les subvencions aquest any sobre empresa, comerç i tot això, i que faci els bons Tortosa. Jo crec que ha sigut bons Tortosa, bons Reus. Això ja des del juliol de 2019 que li estic parlant d'aquests tipus de bons, amb xecs, amb el que sigui, amb una targeta virtual com s'ha fet a Deltebre, me dona igual. Però que faci el cas d'èxit que ha sigut això.